Consells per gaudir de la piscina amb seguretat. La piscina és un lloc per divertir-se, però també és important que juguis en compte per no prendre mal. Escolta aquests consells i recorda'ls abans de fer una capbussada. No et banyis mai tot sol a la piscina. Sempre has de banyar-te acompanyat del teu pare, la teva mare o alguna persona gran. Banya't sempre amb flotador, bombolla o braçalet. Posa't el braçalet o la bombolla si encara no saps nedar bé. Recorda sempre als teus pares que et posin els flotadors abans de banyar-te. No et llencis de cap a la part menys fonda. Mai no et llencis de cap a la part menys fonda de la piscina. Pots fer-te mal i donar-te un cop molt fort al cap. Compte, les voreres, les escales i els tobogans rellisquen. Juga amb molta cura fora de la piscina i recorda que les voreres, les escales i els tobogans rellisquen i pots caure. Després de dinar, espera una bona estona abans de banyar-te. Quan acabis de dinar, has d'esperar una bona estona abans de tornar a fer una capbussada. Demana permís als teus pares i que ells et diguin a quina hora et pots tornar a banyar. Entra a poc a la piscina, no et tiris mai de cop. Si saltes de cop a la piscina, pots fer-te mal o tenir un tall de digestió i et farà molt mal la panxa. Entra sempre a poc a l'aigua. Recull les teves joguines quan surtis de la piscina. Quan acabis de jugar a la piscina, guarda les teves joguines. Mai les deixis a l'aigua. Els teus amics poden fer-se mal si salten a la piscina per recollir-les. Avisa ràpid al pare o a la mare si un altre nen pren mal. Si algun nen es fa mal, avisa ràpidament als teus pares o a una persona gran perquè us ajudi. Aprèn a nedar millor que ningú. Aprèn a nedar des de molt petit. És la manera més divertida i segura de gaudir de la piscina. Si la piscina està tancada, no es pot entrar. La piscina està tancada amb tanques o cobertes perquè tu no et facis mal. No les obris mai sense el permís dels teus pares. Recorda aquestes recomanacions abans de banyar-te i ara a gaudir de la piscina.